Gràcies, alcalde. Bon dia a tots i a totes. Bueno, i especialment doncs, també a l'empresa que ens fa suport i a l'esponsor que també cada any li dona suport en aquesta 15a edició de la Mitja Marató. Sabeu que Cambrils som un municipi amb segell de turisme esportiu i, per tant, la Mitja Marató ja forma part de tots aquests elements que ens ajuden a configurar aquest segell d'esport de turisme esportiu. Aquest any, dins de les novetats que hi poden haver, és que hem canviat en part el recorregut. Després el Juan ja ens l'explicarà concretament el recorregut, però s'ha volgut doncs, fer més amable i doncs, fer-lo més atractiu pels participants, tot i que Cambrils sempre diem, com ha dit l'alcalde, que el recorregut és amable perquè passa en molts del seu trajecte arran de mar i també doncs, això avui estem aquí no?, per posar en valor que aquesta Mitja Marató es fa justament molts quilòmetres arran de mar, això no, ho tenen pocs municipis, i aquest és l'atractiu pel qual fa doncs, que any rere any molts esportistes vinguin i continuïn venint aquí a Cambrils.